és una mica música d'arreu d'Europa, més que d'Europa, de les cultures europees, música grega, d'Escòcia, cançons catalanes, franceses, alemanes, una mica de tot arreu, i he intentat una mica parlar a nivell de la cultura com s'ha anat desenvolupant a Europa al llarg dels anys. Justament a l'Església de Pal ja havia tocat una vegada. És xulo perquè té una ressonància ja de per si molt maca, no? I normalment quan estan buides sonen més i quan s'omplenen es nota el caliu de la gent que tapa una mica el so.